Vale, hola, molt bones, benvinguts. Estem aquí un dia més al meu canal de YouTube, doblant altres sèries d'anime. I avui us porto un convidat, que és un actor de doblatge, que tots segurament reconeixereu per la seva veu. I farem un repàs una miqueta, abans de preguntar-li algunes preguntes, farem un repàs dels personatges que ha fet. A lo millor te'n recordaràs, a lo millor alguns no. Però bueno, he apuntat alguns així més reconeguts, però ha fet un munt de personatges a sèries molt reconegudes, ja siguin més secundaris o més protagonistes. I, bueno, els personatges que ha fet ha sigut City Hunter, que va ser una sèrie que va arribar al... Bueno, no em van recordar el canal, però va arribar aquí en català, que vas fer el protagonista, no sé si te'n recordaràs. Sí, perfectament, d'aquesta me'n recordo perfectament. Ramon, bona tarda. I què és el que te'n recordes d'aquest personatge? Doncs, mira, aquesta sèrie la va dirigir una noia que havia fet doblatge, que era molt especialista en fer nens, que es deia Vicky Martínez, i recordo que... És molt mítica, la Vicky Martínez. Sí, doncs la Vicky Martínez era la directora de doblatge d'aquesta sèrie i va confiar en mi per fer aquest paper d'aquest policia detectiu que investigava casos del City Hunter. I tinc un record molt maco d'aquesta sèrie perquè la veritat és que amb la Vicky ens ho passàvem molt bé, ens portàvem molt bé, érem molt amics aleshores i reiem molt amb el City Hunter. Ens ho vam passar molt bé amb aquesta sèrie. La recordo amb especial carinyo. Li vaig donar un cop d'ull a la sèrie perquè van ser 13 capítols. És una llàstima que no... Perquè és curiós que en català va arribar la tercera temporada, perquè City Hunter 3, i és curiós que no es va arribar a doblar ni la primera ni la segona o les continuacions. Mm. I no sé, a mi em va agradar molt com el vas fer el personatge. I també es nota que els actors que havien era molt de l'època, havia també el Jaume Costa, el Miquel Bonet i alguns que també sentien per allà. I bueno, hi ha alguns actors molt joves també, com la Mònica Pedrós, que estava molt jovenet allà. I no sé, és una sèrie que com que et transporta una mica la nostàlgia quan escoltes aquests actors. Després... Eren molt joves tots. Tots eren molt joves amb el cinema. Es nota, es nota. Després, el Bobo, segurament, en Don Patch, que és el que més en recordes d'aquesta sèrie. D'aquesta sèrie recordo dues coses especialment. La primera és que aquesta sèrie la va començar a dirigir la Lourdes López, que és la mare de la Marta Ullot, la Lara Ullot i el Marc Ullot. I en un moment donat, no recordo exactament per què, ella va haver de deixar la sèrie, perquè em sembla que li va tornar una segona temporada d'una altra sèrie que ella portava. I l'estudi on la doblàvem, que és Sound Studio, em va oferir la possibilitat de dirigir-la jo, vaig acceptar, i la veritat és que, bé, és una sèrie amb contradiccions, ens ho vam passar molt bé i també la vam patir molt. T'explico, ens ho vam passar molt bé perquè amb la Marta Ullot i el Santi Lorenz, que feia el Bobo, reien molt, però també és veritat que la patien molt perquè eren molts takes molt cridats, canviaven molt de to... I era molt cansada de fer, però reien molt. Ens ho vam passar molt bé amb el Bobo. Clar, perquè jo bueno, sempre repasso aquestes sèries perquè faig recopilatoris i clar, amb escenes que amb tu, amb el Santi Lorenz o amb la Marta Ullot, clar, estan en un moment que parlen normal i corrent i comencen a cridar o comencen a fer tons una miqueta més afeminats, més greus, i clar, ja veig que segurament... Bueno, sí, que vau patir segurament fent aquesta sèrie. Sí, era complicada, però també era molt divertit. El fet de que sortís el Don Patz i el Bobo junts amb una escena normals, parlant normals, i que de cop i volta doncs, el Don Patz sortís vestit de núvia, per exemple, i que es volia casar amb el Bobo, no? Pues aquests moments de bogeria els disfrutàvem també, esclar. I, bueno, ara està molt de moda que animes antics de fa 20, 25, 30 anys es tornin a reanimar amb una nova animació, amb nous estudis. Si aquesta sèrie arribés a Japó i aquí arribés en català, tu tornaries a fer en Don Patch? Sí, home, sí, encantats de la vida. Jo crec que tot el repartiment del Bobo, que també hi havia, per exemple, el Xavi Cassan i molta més gent, el Josep Maria Mas, jo crec que tots ens apuntaríem a tornar a fer el Bobo. Ara sí, potser aleshores, si ens haguessin dit bé una segona o tercera temporada, haguéssim sortit fugint. Però ara jo crec que sí que ens apuntaríem tots. Sí, clar. Sí. Ja, i també perquè ja sabeu més o menys on va la sèrie, també. Però és una llàstima perquè aquesta sèrie, el que li va passar és que crec que la van cancel·lar a Japó per alguns problemes que va tenir el missatge que donava la sèrie. A Japó no li va agradar i crec que la van cancel·lar. No estic segur, però podien haver fet més, però el manga el van cancel·lar i l'anime també el van cancel·lar.
una llàstima, però podem haver fet més capítols i escoltar-vos més a vosaltres. I després... Sí, no sé exactament què va passar, però clar, això que comentes, no? Que la van cancel·lar pel missatge que donava, és molt curiós, perquè hem vist animes amb un missatge molt més passat de voltes que aquest, no? I aleshores, no sé, els japonesos són molt especials amb aquestes coses, ja ho Sí, saps. oi tant. Després, aquí està el protagonista estrella, que, per si no ho sabeu, el 6 de juliol s'estrenarà ara una nova pel·lícula de Slam Dunk que arribarà aquí en català, i ell va posar veu en Ryota Miyagi, el número 7, i res, és una de les preguntes de l'entrevista, ja que estic, te la pregunto. Fa 20 anys que li vas posar veu en Ryota Miyagi, i bueno, et volia preguntar si t'ha costat tornar a donar-li el registre, el to que li vas posar a la sèrie. Doncs veuràs, hi ha una anècdota, si vols, que te l'expliqui molt curiosa amb aquesta sèrie, i és que en un estudi de doblatge un dia vaig anar a fer uns takes i va sortir una tècnica, no recordo com es deia ni qui era exactament, i va sortir de la cabina que tenen els tècnics i va entrar on estem els actors, no? El locutori. I va entrar a col·locar bé el micròfon i tal, no? En aquell moment havia sortit tothom, estàvem ella i jo sols, no hi havia el director, i em diu: "Tu ets el Ryota Miyagi." I jo en aquell moment me la quedo mirant, dic: "Ostres, perdona, però suposo que em parles d'algun anime, però no sé de quin." I em diu: "Com pot ser que no te'n recordis del Ryota Miyagi, de Slam Dunk?" I jo: "Doncs és que ho sento, però sí, aquella de bàsquet." I jo: "Ostres, sí." Aleshores em vaig en recordar, no? Però en aquell moment, fora de lloc, i amb ella li va semblar com un... Era molt fan d'aquest anime i li va semblar, evidentment, clar, com és normal, un pecat mortal que no me'n recordés del Ryota Miyagi, no? Aquell és el primer record que tinc jo del retrobament amb aquest personatge després de, imagina't, 20 anys, 20 anys. Doncs aquest retrobament va ser fa potser 5 anys enrere. I bé, tu em vas dir que feien la pe·li, que venia l'Slam Dunk. Jo, quan tu m'ho vas dir, jo encara no sabia res, no m'havien dit res, no m'havien comentat Clar, és res. que jo, bueno, em dedico una miqueta a això, a posar-me en contacte amb els actors perquè si poden... Perquè a vegades les distribuïdores fan cagades, canvien els actors, o no respecten les veus que són, o els te el... perquè també s'ha de mantenir els termes de la sèrie a la pel·lícula. I clar, jo com tinc un grup d'amics que ajudem a fer això i a fer lo possible, som una mica anònims, doncs enviem el que sigui, un PDF amb els... Sobretot en Cortex, perquè el Cortex té un bloc, que és el bloc de doblatge d'ànim en català, i recopila, ell fa les fitxes de doblatge, fa una feina enorme, i amb en Cortex i jo, i més amics, doncs intentem fer una miqueta el treball i enviar-li això, encara que sigui a tu, a algun director, i a veure si podem fer arribar. Per això et vaig posar en contacte amb tu. La veritat és que la informació que ens proporcioneu ens va molt bé, perquè moltes vegades nosaltres no recordem o no hi ha un arxiu real d'això, no? No s'ha guardat, per exemple, no s'han guardat els guions o les carpetes amb les que nosaltres vam treballar en el seu moment, o es canvia d'estudi, o l'estudi on ho vam fer ja no existeix, o el que sigui, tot això es perd, no? I va molt bé aquesta informació. I aleshores, respecte a les veus, clar, hi ha moltes vegades que no és possible conservar aquestes veus, perquè potser hi ha gent que ja no s'hi dedica o que s'ha fet molt gran, perquè clar, han passat 20 anys, que li ha canviat molt, molt la veu, i aleshores a vegades és complicat mantenir aquest repartiment, o senzillament que no ho vol tornar a fer, perquè hi ha vegades que els actors no volen tornar a repetir aquell paper, doncs pel que sigui, no? Per motius diversos. Però sí que va molt bé tota la informació que ens envieu vosaltres per saber exactament on estem i què hem de fer. Em va arribar aquest missatge teu i al cap d'unes setmanes es va posar en contacte amb mi l'estudi de doblatge on la vam fer, que és SIC Studios, i aleshores em van explicar que hi havia aquesta pel·lícula. A nosaltres ens donen molt pocs detalls sempre, perquè tot això és ultrasecret. Fins que la distribuïdora, en aquest cas Selecta, no dona permís, nosaltres no podem parlar del projecte, no podem explicar què estem fent, no es poden prendre imatges. I aleshores, si he de ser honest, a la veritat, és cert que el Magori, que suposo que el coneixes, Sí, el conec, sí. es va posar en contacte amb mi i també m'ho va dir. Uns dies després de que m'ho havies dit tu, m'ho va dir, no? "Torna a l'Slam Dunk i tal, i no sé què." Jo li vaig comentar que tu ja m'ho havies dit
I li vaig dir, ostres, em fas un favor? Em pots enviar, si tens por ahí, un tros de com el feia? Perquè és que no sé si li feia alguna veu, si el feia amb la meva veu normal, perquè saps que de vegades amb l'anime, doncs, Sí. falsegem una mica, apretem una mica el personatge, depèn Sí, de què sigui, per donar-li el més... feies una mica més agut, el personatge, sí. Sí, Recordo, sí. i bé, em va enviar un trosset i vaig veure que realment si la veu era una mica més jove, perquè clar, han passat 20 anys, Sí. imagina't, i la veu es va agreujant i va perdent aquest to més fresc, però que bé, que el podia fer, perquè jo patia molt per si realment el podia tornar a fer o no. Pensa que quan jo vaig fer aquest paper, aquest noi representa que té 17 anys, no? Sí. I quan jo el vaig fer, jo en tenia 30. I ara en tinc 50. Aleshores, han passat Clar. 20 anys, no? Clar, de 30 a 18, bueno, encara, no? Però clar, de 30 a 50 no és el mateix. El que passa és que ho vaig escoltar, vaig veure que sí, que realment podríem fer-ho, que podria pujar una miqueta la veu i ja està. Vaig veure que també la resta del repartiment havien acceptat. El Marc Zani, l'Aleix Massaguer, l'Aleix Estadella, tots havien anat acceptant i vaig dir, home, jo no puc fallar, no? A Home, més, em van dir... si falla un de l'equip, no pot fallar un altre. Home. Em van dir, no, perquè a més ets el prota i tal, de la pel·li, l'has de fer tu i tal. I vaig dir, pues sí, encantat, endavant, anem a fer el Ryota Miyagi. Doncs m'alegro molt de que tornis a ser Ryota Miyagi i de tornar-te a escoltar un altre cop. Perquè, clar, per mi seria el tercer personatge preferit de la sèrie, perquè, no sé, marca un abans i un després a la sèrie amb en Hanamichi, amb la seva amistat, i no sé, és molt maca. I, bueno, estic bastant informat d'aquesta pel·lícula, encara que no l'he vist, sinó que expliquen... Aquesta pel·lícula està dirigida per el propi mangaka, que normalment no es fa això, que el mangaka s'involucri tant en una producció, i aquí, amb aquesta pel·lícula, el que ha volgut fer és... ell ja fa uns 30 anys que va acabar el que és el manga, però clar, ara ha tingut l'oportunitat de reescriure una miqueta el que va fer 30 anys i clar, i t'explica una mica el passat d'en Ryota Miyagi. No sé si hi haurà més pel·lícules, perquè clar, la pel·lícula es diu The First Slam Dunk, que vol dir la primera esmaixada, llavors no sé si hi haurà una segona, una tercera, amb els altres personatges de l'equip. Tant de bo, la veritat, tant de bo. Estaria bé que anéssim fent biopics, no?, de cada personatge, allò, la història sí. de cada un, seria bonic. Exacte. La veritat és que sí, la pel·lícula, clar, jo no l'he vist sencera, la veurem el dia que es preestreni, perquè ens han convidat els de Selecta a la preestrena. Clar, nosaltres veiem només els trossets, no?, els trossets que fem, però sí que el meu és veritat que té una continuïtat durant tota la pel·lícula molt llarga, i he pogut veure que és maca, és xula, té uns valors macos, no? Va més enllà del que és purament un partit de bàsquet, no? Reflexiona sí. sobre moltes coses. Està bé, està sí, bé. Això, És una, això és és, que, és una pel·lícula, això, és una pel·lícula bonica. això és el que a mi m'agrada de... Bueno, Slam Dunk és el meu anime preferit, per excel·lència, i m'agrada molt... Hi ha molts animes d'esports que es dediquen més a donar-li més acció a lo que és l'esport en si, com ja sigui en plan algun partit de futbol, algun partit de bàsquet, i li donen més acció a lo que és la jugada o el que es vegi molt maco, però realment lo que jo lo que vull, quan vaig a veure una sèrie d'esports, a mi el que m'agrada és veure el missatge que dona aquest esport, que és el que significa el bàsquet per a aquests 5 membres de l'equip, o els 6 membres, comptant amb en Kogure. I res, que m'agrada molt això, que també perquè són, si ho penses, són nens encara, tenen 15, 16, 17 anys, i clar, no estan jugant un partit de la NBA, no estan... No, són nens, clar, i el que m'agrada de l'entrenador de bàsquet, sobretot, és que li dona aquest missatge de que sou nens i jo no us deixaré sortir a la pista de bàsquet si teniu una lesió. Us deixaré a lo que és el banquillo. I res més, això. M'agrada molt l'Slam Dunk. Vale. Una altra sèrie, també, Els 12 Regnes, és una sèrie que té un repartiment molt, molt, molt bo, amb uns actors que molt coneguts també, no sé si te'n recordaràs, que vas fer com un... era com una rateta, com una rata, sí. amb bigotis, no sé si te'n recordaràs. Tens alguna anècdota, alguna cosa d'aquesta sèrie? Recordo el títol vagament, però la veritat és que no tinc un record molt precís d'aquesta. Sé de quin anime em parles, però no tinc cap record massa precís d'aquesta. Vale, bueno, la protagonista... Pensa que nosaltres... va haver-hi una època quan el K3, el malauradament desaparegut K3, sí, que malaurada. Em feia...
l'època daurada, em feien molts d'animes. I moltes vegades sí que feies un personatge amb una sèrie que d'alguna manera ens ha deixat una marca, ens ha deixat un record per alguna cosa que va passar durant el doblatge o d'algun company o d'alguna anècdota precisa, però pensa que en vam fer molt realment. O sigui, som Sí. una generació que vam tenir la sort de poder fer molt de doblatge d'animació, no? Però pensa que, clar, em feien molt i aleshores hi ha algunes coses que no recordes, que les tens barrejades, no? Fins i tot jo moltes vegades barrejo sèries, no? I penso, ah, no, no, queden dues diferents. Clar. Però, vaja, clar, no podem tenir un record de tot el que hem fet perquè, ja et dic, hi havia molta producció, vam fer moltes coses, Potser per la moltes. tarda, pel matí fèieu una o dues o tres, i per la tarda en fèieu unes altres més, i clar, i així, Sí, anar pensa fent. que a lo millor en aquell temps estaves a dues o tres sèries durant un mes o 2 mesos o 3 mesos seguits i després venien dues o tres més i aleshores tot es barreja, no? O sigui, hi ha algunes que sí que han quedat com més mítiques, però les altres totes es barregen una mica, no? Clar. Vale, doncs mira, hem sabut una miqueta més d'això. Després, també vas posar veu. Aquest és més secundari, però bueno, és una sèrie que es diu Yu Yu Hakusho, que vas fer un Sí. tal Asato Kido. També et passa el mateix que amb abans o et ve Sí, algú? aquestes em sonen els títols, però no et sabria dir res en especial Vale. d'aquesta sèrie. Vale. Ara ve una de les sèries més conegudes per molts fans, que és Bola de Drac. Bola de Drac, Bola de Drac Z, GT, Super. I vas posar a veu a dos personatges molt importants, que va ser en Dende, que per una entrevista amb Magori vaig veure que no el vas fer a Kai. Si vols tornar-ho a No. explicar aquí. Sí. És molt ràpida l'explicació. El Dende jo el vaig fer que jo deuria tenir 19 o 20 anys. I el Dende era un personatge que era jove, tenia una veu molt aguda. Aleshores, quan va arribar la pel·lícula, quan va arribar aquesta sèrie nova, em van trucar de l'estudi i em van dir, mira, torna a sortir aquest personatge que tu feies i tal. Aquest sí que jo el recordava especialment perquè aquest va ser segurament el primer anime que vam fer. I parlo de la meva promoció Sí. d'actors, diguéssim, no? Parlo de l'Eva Clar, Llum, la perquè Marta Ullot, la Gemma Ibáñez, el Marc a Zanin, tots Bola de dos que Drac vam van entrar entrar en a Bola aquell de Drac moment. van entrar molts actors de la teva generació. Sí, vam entrar tots allà, vinga, en tropel. Doncs, i vaig dir que no el podia fer perquè la veu era massa aguda i jo considerava que la meva veu havia canviat molt i que era millor que li oferissin a algú jove que el disfrutés. Per això vaig renunciar a fer-lo per això, per una qüestió purament artística. Creia que no calia. Clar. L'estudi em va insistir i em va dir, home, però tots els que estaven han tornat i això. I vaig dir, bé, però és que les noies ho tenen més fàcil, per exemple, perquè fan veu de nen, no?, o de noieta i tenen les cordes vocals, la capacitat fònica d'una dona és molt més, normalment, eh? Quan són veus agudes, sobretot, quan són veus greus, Sí. no, però quan són veus agudes o mitges, tenen aquesta capacitat, no, de pujar més. Jo vaig considerar que no era de rigor que tornés a fer-lo. Bueno, mira, saps qui el va fer a Kai o no ho saps? No, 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 El no, va no ho sé, no ho sé. fer el Carles Lladó. El Carles Lladó. El Carles Sí. Lladó té una veu molt més... Sí, molt més aguda, que pot fer més tons. Sí. Sí, té més habilitat per fer-la, per pujar-la, per jugar-la. I, home, és un gran substitut, eh? És un gran Sí, substitut, és si no un m'equivoco va substitut ser ell, que... eh? Sí, si no m'equivoco va ser És ell. un... Ho dic de memòria. Eh, eh, si va ser el Carles Lladó, és un substitut que no és un substitut, perquè és un primera espasa. O sigui que, Sí. contentíssim, si ho ha fet ell, contentíssim. Segur que ho va fer molt millor que jo. No, home, no, no. A I veure, tant, i tant. els dos sou molt... bueno, sou I tant. professionals i ho feu molt bé els Sí, dos, eh? però les coses com són. El Lladó és molt especialista a fer aquestes coses. Sí, Molt, sí. molt. Se li dona molt bé fer aquests registres. Perquè Sí, a sí, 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 vegades sí. tinc un amic que li agrada molt a en Carles Lladó i sempre veiem Sí. pel·lícules que ell dobla i sempre com li donen els personatges més tontets, més així Sí. com que fa tons així més com més comediant i això, i aquest, el Sí, Carles Lladó sí, és sí. perfecte per aquests personatges. I després també vas posar veu en Pai Kujan, que Sí, que fa aquest sí poc que... el vas tornar a doblar a les pel·lícules. Alguna anècdota? Aquest sí que el vaig tornar a fer. Doncs mira, l'anècdota és la mateixa perquè el Magori s'ha convertit en el meu assessor d'anime i l'anècdota és la mateixa. Aquest sí que va ser ell el que m'ho va dir. Que torna el Pai Kujan, tal, no sé què. Tal. Dic, ostres, ja em pots estar enviant un vídeo perquè no me'n recordo ni de quina cara feia.
I aleshores em va enviar una pàgina que no sé qui és, que té unes fitxes, no sé si és la teva, unes fitxes amb tots els papers que hem tret Sí, i el és la d'en nom. Cortex i la meva, sí. Val, doncs és la vostra. Doncs aquella pàgina que va molt bé, que l'he fet servir diverses vegades ja, que ho sàpigues, m'ha Sí, anat molt hi bé ha molts per... actors que la fan servir, sí. Ens donen les Doncs gràcies. vaig entrar, vaig veure que estava allà, dic, ah, sí, el d'Albert aquest del Turban. I aleshores el Magori també em va enviar un clip i vaig dir, home, aquest el puc fer de sobres, que Clar, posa la veu així, molt... aquest Sí. té, bueno, té un altre cost, aparenta uns 30, 25, i clar, aquest sí que li pots Sí, donar. Però clar, el aquest, Dende, al ser petitet, clar, sí, no clar. t'encaixava allà, clar. Jo penso que a mi la veu em va canviar de seguida i se'm va agreujar de seguida i aleshores va arribar un moment cap als 20 i tants que ja no em pujava. O sigui, jo ja no podia fer noiets joves. De fet, vaig començar fent nois joves, com el Dende, i nois joves a sèries de TV3 i també en castellà i això, doncs el típic noi de 20, 25 anys, no? Però clar, va arribar un moment que no, els vaig haver de deixar de fer perquè no... Ja tenia veu Sí. de senyor, diguéssim, ja. I No de l'Òscar senyor gran. Muñoz també li passa això, perquè fa poc li vaig fer un recuperatori, perquè va ser ell, bueno, vull dir, jo fa 6 anys que ja porto fent recuperatoris, i ell va ser el primer actor que li vaig fer recuperatori, i per complir, per celebrar 6 anys, aquest any he fet, m'ha costat molt, perquè he tingut que recopilar 50 personatges que ha fet, i he tingut que fer dos parts del vídeo. I clar, veure la seva evolució, com el teu recuperatori, amb els altres actors vas veient l'evolució de cada actor. I clar, amb l'Òscar començava a fer petits papers fent en plan jovenets, aguts, i vas veient com van passant els anys, i ara ja fan Shinichi Kudo perquè el tenen que respectar. Però vull dir que ja fent noiats així de 17, 15 anys ja no. Ara ja, pues, com dius tu, entre 20 i 25. Clar. Després, una altra sèrie també molt coneguda pels fans, que d'aquí poc tornarà a l'SX3, que tornaran a remetre els nous capítols el 3 de juliol, és One Piece, és una de les sèries més conegudes. Vas, Sí. bueno, li vas posar amb alguns personatges secundaris, però dels més importants jo he apuntat tres, que són en Pauli, que va ser una saga així que va sortir de Sí. Water 7, Enies Lobby, que també estava Sí. el Xavi Serrano, fent l'Iceberg, i, bueno, si te'n recordes d'algú d'en Pauli. Anem per parts. La veritat és que de One Piece només me'n recordo el bon rotllo que es vivia a la sala amb el Marc Zani dirigint-la. I dels personatges, com que en vaig fer diversos, no recordo res especialment. El que sí que recordo és que ens ho passàvem molt bé quan anàvem a fer One Piece, perquè hi havia molt bon rotllo a la sala, es va crear un ambient molt bo. I Hi havia creus el que Carles si... Lladó, hi havia la Neus Cendra, hi havia el Marc... Hi havia molt bon rotllo a la sèrie. I creus que si es tornés a doblar nous capítols, si el Marc ja n'agafa la sèrie, tornaríeu a doblar tots junts o ja aniríeu per separat? Clar, això no sé si és decisió del director, és Clar. decisió dels de dalt... Això és depèn, és depèn. Sí que és cert que després de la pandèmia vam començar a anar per separat sempre, fins i tot els ambients, que es produïa una situació molt complicada i era que els ambients de les pel·lícules els havíem de fer un a un. O sigui, Hòstia. imagina't, per exemple, poso un exemple molt fàcil, per fer... Hi ha una festa d'aniversari i estem tots cantant l'aniversari feliç, no? La típica escena, tots a cor. Sí. Doncs es feia personatge a personatge, quan normalment això ho fèiem junts. O sigui, posaves 4, 5, 6 Clar. actors o actrius a l'atril i es cantava alhora. Doncs imagina't, no? Quadrar totes aquestes pistes. Sí que és cert també que això no és decisió del director. Moltes vegades és decisió del client o fins i tot del cap tècnic de l'estudi, perquè, com saps, ara es grava per pistes, tot per separat, i el treball del mesclador moltes vegades és més senzill si té les pistes totes per separades, perquè aplica a cada pista potser un filtre diferent de veu per equalitzar-les totes, per equilibrar-les de volum, i a Clar. vegades els hi facilita molt la feina que ho fem per separat. Sí que és cert que ara, des de fa un temps, hem tornat a fer, per exemple, els ambients tots junts. Ah, ja heu Aquestes tornat a fer els convocatòries... ambients junts i Sí, tot. Ah. les convocatòries d'ambients s'han tornat a fer juntes perquè, clar, era una feinada... Sí. Estàvem dies i dies i dies per fer escenes que es fan... Una convocatòria d'ambients d'una pel·li es fa potser amb 2 o 3 jornades, no? Un matí i una tarda tens els ambients de la pel·lícula fets, no? Clar. Normalment, si no és molt complicada, eh? Parlem d'una pel·li senzilleta, eh? I clar, s'allargava tot, perquè havies d'anar, imagina't, no? Cada actor per actor venien... Havies de convocar Clar, i trucar-los a i que les 8 vinguessin. una, a les 9 una altra, a les 10 del matí una altra, a les 11 una altra, s'allargava tot molt. Però els personatges protagonistes
o els episòdics, que diem, els que tenen pocket stakes però que formen part de l'argument, es continuen fent per separat, Clar, clar. majoritàriament. Tant de bo torneu-ho a doblar junts, perquè clar, aquest tipus de sèries com One Piece, Bola de Drac, no sé, es viu millor, per lo que jo he vist en entrevistes, i això es viu millor amb que tinguis al costat gent perquè et dongui la pista, et dongui una miqueta d'ajuda, una empenta, i clar, i ho Sí. vius més intens, per dir-ho d'una forma. Que Sí, anar realment, a una hora en realment. concret és, com molt, és molt fred anar sol, saps? Com Sí, dir-ho? sí. Realment hem hagut de fer un canvi de concepte, no? Perquè això s'ha anat fent mica en mica, perquè ha sigut molt gradual, eh? La pandèmia hi va ajudar, però ja feia temps, abans de la pandèmia, que ja ho fèiem així, per separat, Sí. eh? Els protagonistes ja anaven per separat, per pistes. I s'ha perdut aquest donar la rèplica a l'altre, no? El to de l'altre, l'enganxar-te al que l'altre et diu, a l'ajudar-te fins i tot, no? El ser dos o tres a l'atril, ajudar-te, no? El recolzament del company, el saber que et contestarà, el saber que si tu no veus alguna cosa, doncs a part del director, el company moltes vegades també t'ho dirà. S'ha deshumanitzat una mica, realment. Vale. I hem perdut això, hem perdut el contacte entre nosaltres, que era molt maco, perquè més enllà de treballar, doncs et veies, comentaves, t'explicaves, Clar, és una preguntaves per la llàstima. família, Tant jo de què sé, bo, tant de bo es es feia un tornés a fer, vincle, no? però com dius tu, és, suposo que pels clients, per les plataformes, per als de dalt, també pel mesclador i tot això és més fàcil anar per Sí, pistes sí, i més sí. ràpid, perquè clar, cada vegada hi ha més producte doblat, tant en català com en castellà. I clar, això s'ha d'anar ràpid. I abans, fa 10 anys o 15, potser no hi havia tant producte i es podia fer, però clar, ara si s'ha canviat és també per una mica els productes que hi ha a Netflix, HBO, Movistar, i clar, cada vegada va més Sí, també, ràpid la cosa. i també és veritat que l'evolució de la tècnica ha permès que es pugui fer, perquè abans no es podia fer. O sigui, abans no podíem fer més enllà de quatre pistes, a lo millor, de tres pistes, o de dos, inclús. Quan jo vaig començar, podíem fer dues pistes, com a molt, o tres, però no es podien fer més, i aleshores s'havia de fer alhora perquè no hi havia una altra manera de fer-ho. A l'evolucionar, a l'entrar a la informàtica, als ordinadors, als softwares aquests ja que tenen moltes pistes, Sí. que pots equalitzar-les per separat, que després pots tallar, pots avançar. Clar, tot això ha fet que canvi la manera de treballar, indubtablement. La Això i tecnologia, tant. sempre que la tecnologia entra en un mercat, el que sigui, en un mercat comercial, canvia la manera de treballar. Però també és una llàstima perquè, clar, com hi ha més productes, a vegades s'ha d'anar més ràpid, que es veu la deixadesa del producte una mica. Abans es feia com una miqueta més amb poc a poc, amb més calma, i clar, es treia un més bon producte que els que es treuen avui en dia. No dic que no es faci malament No, a dia d'avui, no, però vull no, dir... no, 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 no estic, no estic massa d'acord, eh? Perquè de coses fetes ràpides i amb desdeny, amb mal fetes, n'hi ha hagut sempre, eh? Sí, O clar. sigui No, que no, jo no vull això dir-ho no... això, sí. Però vull dir que es veu una miqueta en algunes sèries, però no totes. Sí, però no crec que sigui per la tecnologia o per la rapidesa. Crec que és més una qüestió de desdeny o de que a vegades... Perquè encara que el client et doni moltes presses, nosaltres hem de ser capaços de dir-li que no, no, que això no es pot fer amb pressa i de marcar una mica nosaltres el Sí, ritme, clar, no? clar, Jo sí. crec que tenim l'obligació de frenar una mica el client de vegades, eh? Sí, millor, sí. Vale, bueno, de One Piece havies fet en Calgara, que també havia sortit a una saga de Skypiea que anaven al cel, amb núvols, amb gossetes, una molt bona saga que ara està tenint molt de sentit actualment a One Piece. I després un altre personatge que va sortir al principi, que era en Yosaku, que sortia al Baratí amb en Sanji, i bueno, aquests són així els tres personatges més importants. Després també vas posar, aquest ja és més secundari, que surt en uns quants capítols, era l'Inuyasha, si te'n recordes, la sèrie en si, Sí, i sí. vas fer un que es deia Hakaku, que Sí. anava amb en Koga, era un amic d'en Koga, que feia l'Hernán Sí. Fernández. Te'n Sí. recordes d'alguna anècdota de la sèrie? Perquè estava l'Aleix Estadell, estava la Gemma Ibáñez, la Jenny Rey també, no sé si Sí. coincidíeu, o pel teu personatge, potser... te convocaven i no els veies, o... Jo coincidia amb l'Hernán, sobretot, i vaig coincidir amb l'Ivan Lavanda, que en aquell moment començava a fer doblatge. Ah, sí? L'Ivan Lavanda havia fet d'actor amb alguna sèrie de TV3, i molt poqueta cosa, i en aquell moment començava a fer doblatge. I va començar a fer un paper que de vegades coincidia amb el meu, que no recordo com es deia. A veure, un moment. Sí, ell És que i ara el no Jaume... recordo jo si havia sortit a Inuyasha, eh?
Busco. Sí, l'Ivan Lavanda i el Jaume Villanueva, actor, no el Jaume de Villanueva doblador, sinó el Jaume Villanueva que havia sortit a Plats Bruts. I ells dos van estar fent un Ah, sí, paper mira, sí, a és veritat, que l'Inuyasha. era l'altre amic, és veritat. L'Ivan Lavanda era l'altre amic. Eren Ginta, que anàvem en coca, Sí, és veritat, és veritat. exactament. Doncs van ser els inicis de com a actor de doblatge de l'Ivan Lavanda. Ostres, Que no després sabia ha això. fet coses Sí, és superimportants. un actoràs, sí, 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 tant com sí. a actor com a actor Pues, d'intèrpret. doncs aleshores era un actor novell de teatre i televisió i molt, molt, molt novell com a actor de doblatge. Tant de bo... Clar, jo sé que és una persona molt ocupada, que està amb altres coses, però tant de bo fes altres papers a l'anime, també. Perquè és molt bon actor. I hi ha actors que jo he vist que han fet poqueta cosa a el que és el doblatge d'anime, en castellà o en català, però es dedica més a unes altres coses. Però és que són tan bons que els vull escoltar fent anime. Perquè en l'anime els hi dona... Com que has de donar el 100% de tu. I pots fer registres molt diferents i tot això. Vale, i ja per acabar el repàs... Bueno, aquest era una sèrie, un de 13 capítols, també, que era una mica així... Tenia un estil d'animació una mica estrany, que es deia Nie Under 7, que feies un tal Genzo Somemiya, que Sí, em sona molt, em sona molt, em estava sona la molt. Marroca fent la Sí. protagonista, i si no m'equivoco Sí. també estava... A veure, com miro... Aquest el feies un registre així com molt baix, molt susurrant, el feies, que és molt Això ho curiós. deurien fer potser, això ho deurien fer potser els mateixos estudis Roca, no? A veure... El director va ser... Sí, a les Estudis Roca, sí. El Joan Pere, sí, el director de doblatge, Sí, per lo que veig. sí, sí. Sí. Com és treballar amb en Joan Pere? I això sempre... No, mai ho pregunto, perquè ara veig que has coincidit, no sé si has coincidit més vegades amb la Sí. direcció d'en Joan Pere, però com és, com és que et dirigeixi aquest gran actor de doblatge? Perquè també és molt particular, l'actor, també. A veure, jo he treballat moltes vegades amb el Joan Pere perquè li he d'agrair que ha confiat molt en mi, sobretot en els meus inicis, va confiar molt en mi i he tingut l'ocasió de treballar moltes vegades amb ell. I bé, el Joan Pere tothom el coneix, no? Sí. És un personatge peculiar, no? Entranyable, és molt maco, es treballa molt còmode amb ell. I la veritat és que molt bé, el Joan és tot un personatge, treballant també és un personatge, sí. I clar, també, a entrevistes que vaig veient d'ell, també, com que li dona, com dius tu, li va donant oportunitat a gent que va començar el doblatge, si no hagués sigut per ell, a millor molts no haguéssiu arribat on esteu ara mateix. Clar, i això és molt maco, que hi ha directors que donin aquesta confiança, que us vegin, i que pugueu fer aquest paper, i d'aquest paper, doncs, millor de boca en boca, aneu fent altres papers gràcies a aquest director. Jo sempre recordaré molt especialment, a part del Joan, que em va donar a mi i a molts de la meva generació, diguéssim, de la meva promoció, moltes oportunitats, sempre recordaré, sempre, i portaré per sempre més al cor el Josep Maria Ullot, molt bon actor. Que va ser per mi com una mena de pare en el món del doblatge. Ell i d'altres, però el Josep Maria el recordo especialment i se'm fot la pell de gallina quan hi penso, eh? Sí, ja m'han explicat que va ser un actor, també va ser molt entranyable, és una llàstima que va morir fa uns anys, i li vaig fer recuperatori com un homenatge, i no sé, és una veu que també et transporta una mica a la infància. No la vaig escoltar Sí, tant, sí. Perquè jo som més conscient de la vostra generació, perquè clar, jo tinc 25 anys, però el Josep Maria Ullot és d'una generació ja dels 80, 90. Sí, Vale. Sí, són els que ens van precedir i ens van donar sí. Oportunitats. Doncs comencem amb algunes preguntes, que sempre és la típica que faig, i és com és la feina d'actor de doblatge per tu? Com la definiries? La feina d'actor de doblatge és una feina d'interpretació. Moltes vegades es diu que els actors de doblatge, he sentit moltes vegades que no som actors. Jo últimament faig servir una expressió que crec que la va dir per primera vegada en Jordi Boixaderas, que és que a mi m'agrada molt que és actor de veu. M'agrada molt això de l'actor de veu, més que l'actor de doblatge, perquè en realitat nosaltres és això el que fem. Nosaltres actuem amb la veu només. I la feina és una feina anònima en principi, però que gràcies a vosaltres heu fet pública, no? I això, clar, l'actor de doblatge no té l'agraïment del públic. O sigui, l'actor de teatre, per exemple, quin és el premi de l'actor de teatre? Que quan acaba l'obra surt a saludar i tothom l'aplaudeix, no?
i aleshores la gent el reconeix i diu, ah, sí, aquest és el que feia abans aquest paper de tal, no? L'actor de cinema o de televisió igual, no? Quan van pel carrer la gent li diu, ah, sí, ostres, el reconeix. L'actor de doblatge o l'actor de veu hem estat molt amagats moltes vegades, no? No va ser fins a l'aparició de les xarxes socials gairebé que tot això va sortir, no? Però abans a nosaltres no ens reconeixien per la cara. Si no parlàvem, ens havia passat alguna anècdota. Tots, molts companys tenen l'anècdota de pujar amb un taxi o d'entrar en una botiga i de que se'ls reconegui per la veu. Però sempre és, la teva veu em sona, tu estàs, ets tal, no saben, no et situen, però clar, els hi és com molt familiar, no? I és una feina molt maca, de molta creació, de molt d'esforç i de molta concentració. És més difícil del que sembla. Sí, no, la gent es pensa que és molt fàcil, no? Ah, tu vas allà i llegeixes un paper i fas quatre tonteries, no? Amb l'anime, per exemple. No? Poses la veu així i aixà. I és una feina complicada. És més difícil del que sembla. Sí, és difícil perquè, clar, potser et toca un personatge que, clar, tu potser estàs content, estàs feliç o tens un dia que no estàs molt bé i, clar, et toca fer un personatge potser una mica enrabiat, una mica cabrejat. I, clar, tu li tens que donar aquest to. I, clar, i més potser a les 9 del matí, que potser no tens aquest to o a les encara. 8, o, clar, o a les les 8. 8, hi ha molts estudis que comencen a les 8 del matí, eh? Clar, clar. Imagina't. Sí. Doncs, vale, anem amb la següent, que aniria una miqueta igual que la primera, però què és per tu el més difícil del doblatge? El més difícil del doblatge? Sí. El més difícil és ficar-te en el paper del personatge en qüestió de segons. Perquè nosaltres no tenim el guió abans, no ens expliquen què anem a fer, moltes vegades vas allà i t'ho trobes, no? Sí, això és el que per mi, això és el que per mi, que molta gent, jo conec gent que li agrada més la versió original, però clar, jo defenso molt el doblatge perquè, no sé, veig que vosaltres arribeu allà a l'estudi i veig que us podeu posar al mateix nivell que el propi actor original i que això, de, com dius tu, de 0, us poseu al mateix nivell que l'actor original, per mi és de molt d'agraïment i d'aplaudir-vos perquè, clar, feu una feina que a l'instant us teniu que posar igual que l'actor d'interpretació, però no li vull treure en plan, no li vull treure res a l'actor original perquè també ho feu molt bé, però veig que molta gent com que no veu el reconeixement que feu als actors de doblatge, que aneu a l'estudi a les 8 del matí, us teniu que posar allà i que no us expliquin res, però que vosaltres ho capteu ja ràpid i ho podeu fer, ostres, per mi això és per donar-vos aplausos a tots. De veritat, per a veure, la feina de l'actor d'imatge no s'ha de desmereixer, perquè que aquell actor o aquella actriu ha treballat un paper, ha treballat amb un director, moltes vegades ha investigat, ha anat fins i tot a posar-se en la situació, doncs si és un metge, ha estat uns dies en un hospital demanant que el deixin estar allà, ha fet tot un treball d'interpretació, de ficar-se en el personatge. Clar, nosaltres què fem? La nostra feina és la d'imitar el que fa allò, el que està fent aquella actriu o aquell actor. Aleshores, la nostra és una feina d'imitació. Nosaltres no hem de canviar aquell paper, no hem de fer una reinterpretació. La feina ja està feta. Hi ha hagut un actor que ha fet una feina d'un paper, d'un personatge, tal com li ha marcat un director, amb unes marques i unes pautes donades al llarg de tota una pel·lícula. I la nostra feina és ser el més fidel a l'original possible. I el més fidel a l'original possible vol dir posar el mateix to, posar la mateixa veu, amb el mateix volum, amb el mateix timbre, no? I anar-lo imitant. Jo crec que som, els actors de veu som grans imitadors i alhora bons actors. I aleshores aquesta és la combinació perfecta, diguéssim, no? Sí, clar. Hi ha actors que es passen de una mica de l'original. No diré noms, hi ha alguns de... Bueno, jo tinc alguna mania amb alguns actors perquè, clar, fan veuetes, perquè sobretot a l'anime en castellà, vale? Entrarem una miqueta en l'anime en castellà, perquè jo sempre he dit que l'anime en català s'ha cuidat més el producte, s'ha estimat més, depèn de com el tradueixis i com l'adaptis, per l'actor això o l'actriu li va molt millor. I clar, això és fonamental, això és fonamental. Una bona traducció d'un guió de qualsevol sèrie o pel·lícula, anime, ficció, el que sigui, una bona traducció i un bon ajust i adaptació, que és l'altra part, són bàsics. O sigui, això és bàsica. Un cop a sala, és bàsic. Si la traducció, l'ajust i l'adaptació del text està ben feta i tot cau, et permet fer la teva feina, no? Que és imitar l'original, donar els tons i fer la teva feina d'actor. Això és bàsic, és bàsic. I clar, és bàsic. A part de,
A part de la figura del director, que és el que coneix i t'indica i et va ajudant i et va guiant perquè no et surtis d'allò. I m'agradaria molt, ja que tinc l'ocasió, destacar molt la feina dels tècnics de sala, molt, que ens pateixen molt durant moltes hores Sí, i de les... últimament estic veient que li doneu més Sí, importància als tècnics de so, sí. I de les ajudants de producció. Les ajudants de direcció són bàsiques i fan una feina increïble. Pensa que jo sempre dic el mateix, el doblatge és una feina en equip. Sí. I l'equip ha d'anar com un rellotge. Si l'equip funciona, i quan parlo de l'equip parlo de tots, eh? El tècnic de sala, l'editor, el mesclador, el director, els actors, l'ajudant de direcció... Si tot això funciona, el producte surt fantàstic, surt perfecte. Quan una d'aquestes baules, diguéssim, de la cadena falla, Clar. Les coses es poden I torçar molt, eh? Molt. això s'ha vist en alguna distribuïdora d'anime. No diré noms, però segurament sabeu quin és. Sí, alguna vegada hem tingut algun disgust. Sí. I ha passat. I clar, i com també faig comparacions d'algunes sèries d'anime en català amb d'anime en castellà, trobo que a vegades la mateixa frase en català està molt millor adaptada i millor traduïda i ajustada que la castellana. La castellana com que queda algo estrany. I clar, també he vist que a l'anime en castellà arriba un moment que ara ja es cuida molt més, perquè jo he vist bastants animes en castellà, i tant de Madrid com de Barcelona, però a Madrid sobretot, perquè he vist que quan es doblava anime en castellà es doblava a Barcelona, amb els mateixos actors que en catalans, que mimaven més el producte perquè també feien en català i es veia més l'estima d'aquest producte. Però clar, a Madrid, sobretot animes de l'època, com Bobobo també, el feien com... que el veien com dibuixos per nens i prou, i ja està, el tenen que fer veuetes. Hi ha alguns actors de Madrid que els tinc tírria per això, perquè amb alguns animes en castellà els hi posen veuetes en vez de respectar l'original, perquè si l'original té un to, no li donis un to més agut del que està ja donant. I clar, això passa amb... Això, això clar, passa amb però One això Piece. En One Piece, sí, en però Bobo això Boy, ve en molts més. Això ve de, com tu has dit, d'una tradició d'interpretar que l'anime era un dibuix animat més, com qualsevol altre. I aleshores es tractava com un dibuix animat. Clar, l'impacte, el fenomen de l'anime a Catalunya no té comparació amb cap altre. No sé per què va passar, no sé per què es va produir. Algú algun dia segurament haurà de fer un llibre sobre què va passar amb l'anime a Catalunya i per què es va produir aquest fenomen, no? Aquest fenomen que dura 40 anys després, perquè TV3, que ha fet ara 40 anys igual que Catalunya Ràdio, ja tenia dibuixos japonesos que nosaltres aleshores els hi dèiem malament manga, perquè ens pensàvem que el manga era això i Sí, no sabíem, no? Sempre he vist actors que li diu a l'anime manga, manga, manga. Sí, Però perquè bueno. li dèiem així, perquè no sabíem exactament què estàvem fent. Però sí que és veritat que suposo que aquí es va produir un fenomen important, i és que per primera vegada teníem una televisió a Catalunya en català, una televisió catalana. Per primera vegada podíem tenir uns mitjans de comunicació públics nostres, que sentíem com a nostres, que era Catalunya Ràdio i TV3, i suposo que amb la il·lusió aquella de les coses que comencen, fins i tot els dibuixos animats, que podíem haver interpretat com a dibuixos animats, es van cuidar molt. Però és que es van cuidar tots, perquè es va fer animació de Hanna-Barbera, per exemple, perquè vam fer també, vam doblar aquests bojos bojos automòbils, que era la Ah, carrera de sí. los autos locos, Sí, molt bo, es va molt fer, bona sèrie. es va doblar en català i es va cuidar igual. O sigui, es va cuidar igual que si fos un anime. I suposo que era per això, per la il·lusió de començar, no? De fer les coses molt bé, no? De demostrar que podíem fer una televisió pública amb uns continguts molt dignes, no? I tothom remava perquè començàvem, no? I s'ha mantingut. I suposo que això i el fet de que va haver-hi, doncs, tota una sèrie de generacions de nens i de joves que podien disfrutar de contingut en el seu idioma, en l'idioma que parlaven a casa, va fer que s'hi enganxessin molt més. I després alguna cosa, suposo que ja forma part de la màgia, no?, del moment, Sí. d'aquesta connexió estranya entre dos països tan llunyans com Catalunya i el Japó. Que dius, no tenim res en comú. O sigui, tenen una cultura No, diferent, amb no, una societat res. diferent, i en canvi... I ho veus, els japonesos, quan venen aquí, ostres, i venen els creadors dels animes, i venen aquí, disfruten com a locus, perquè veuen que es produeix el mateix fenomen que el que passa a casa seva, passa aquí també, no? I que allà també hi ha molts seguidors. Els actors de doblatge al Japó, suposo que ja ho saps, Sí. són Sí, autèntiques sí, sí. estrelles, o Tant sigui... de bo fossin aquí també.
que és una mica el fenomen que vosaltres esteu contribuint a fer, no? I que assumeu Sí, cada dia, i no? ara I amb clar... Selecta ho està aconseguint amb aquestes premieres que fa, amb aquestes preestrenes, que aneu als propis actors Sí. de doblatge, que abans no es feia tant, i ara doncs, amb Bola Sí, Drac, sí. amb One Piece, i ara amb Slam Dunk es torna a fer. I clar, és maco veure que us donin aquest reconeixement. A veure si algun dia també Sí. arriba al nivell de Japó. Tant de bo. I clar, Bueno, potser no cal, potser no cal. Que nosaltres, pensa que a nosaltres també ens agrada molt ser anònims, Sí, eh? anònim, sí, clar. A Japó hi ha Ens hagut agrada casos molt... d'assetjaments, de moltes coses i que hi ha molts que es dediquen a, bueno, que es diuen sellos, s'han tingut que retirar o s'han tingut que treure les xarxes perquè hi ha molts haters o alguna cosa i clar. Però sí, millor no ser tan famós. Totes I les coses tenen les seves parts bones i les seves parts dolentes, clar, sí. clar, el que comentaves amb TV3, que tornem amb el tema de l'element castellà, que jo crec que el que li faltava era, sobretot, tenir també una cadena, una televisió que apostés també per l'anime en castellà. Sí que Boing, Canal Sur, però com que ho van anar deixant durant el temps i actualment, sí, així dels pocs animes que s'estan emetent, pot ser Pokémon, que és dels animes que més s'han mantingut, que ja ha passat tots els actors de Madrid, com si fos Detectiu Conan. I, clar, el que em donava ràbia, per exemple, Jaime Roca, no sé si el coneixeràs, és un actor de No. Madrid, i és la veu d'en Rufi. Ell és el director de One Piece. I, clar, Arany Multimèdia va donar un pressupost molt just i el propi director es va tenir que posar com tots els personatges de One Piece. Per exemple, Carai. el Yosaku que Sí. feies tu el feia ell. I clar, en una escena coincidíem amb en Rufi. I clar, tenies allà en Rufi fent un registre, una veueta, i després en Yosaku com un altre. I se'n passava l'original pel forro. I clar, i al final, que no vull faltar el respecte a la feina que van fer amb l'anime en castellà de One Piece, però es nota molt la deixadesa perquè el propi director va agafar els seus amiguets i es va posar a fer doncs, a 20 o 15 personatges a la sèrie. I Bé, tu compares amb One Piece i a el vegades Marc les Zani, la coses... feina que va fer el Marc Zani amb One Piece, que van que hi hagin repeticions, però estan molt ben repetides. Tens, per exemple, el Pauli, tens el Calgara i tens en Yosaku, que els vas fer tu, però no concedeixen a la mateixa escena. Fa repeticions, però amb els arcs. Depèn de quin arc va posant. El Marc és un director molt meticulós, sempre ho ha sigut, que cuida molt les coses. I aleshores, clar, la qualitat està bastant garantida. Sí. Bastant garantida. Sí, Bueno, sí. què anaves a dir abans? Que no t'he deixat parlar. No, anava a dir que moltes vegades aquestes coses que passen de personatges repetits o de coses que no s'entenen des de fora del món del doblatge tenen explicacions molt, molt banals i molt burdes i tu ho has apuntat, no? Que potser el pressupost és molt baix, que no et donen les eines correctes per treballar i que has de tirar endavant aquell projecte com pots. I a vegades passen aquestes coses. O sigui, quan es treballa amb aquests mínims, poden passar aquestes coses. I moltes vegades doncs, no és culpa de qui les executa, no? Sinó de qui li diu que les executi d'aquella manera. I sort que ara amb Netflix o amb Crunchyroll, que estan apostant per l'anime en castellà, perquè a mi m'agrada el doblatge. Soc molt fan del doblatge, però sí, m'he de decantar un més pel català, perquè és el que jo he crescut i més nostàlgia tinc, però no vull, bueno, no vull desprestigiar a ningú doblatge, m'agrada qualsevol doblatge, i cada doblatge té les seves coses bones i dolentes. I clar, i és això. Ara amb Netflix, amb Crunchyroll estan fent competència a les distribuïdores que hi ha aquí a Espanya i cai, a veure si es posen les piles, però ara es nota que hi ha més Sí boom que per s'han fet, l'anime en castellà. el que sí que és veritat, no sé què va passar en aquest cas en concret del One Piece a Madrid, però sí que és cert que s'han comès autèntiques aberracions amb alguns doblatges d'algun anime, fins i tot a Barcelona, eh? O Sí, sigui, sí. val a dir que també hi ha la part fosca, eh? La gent que passa de tot i que l'únic que vol és fer-ho ells i volen els calés que els hi han donat i ja està, eh? I els hi és igual tot. O sigui, i s'han produït, aquí sí que s'han produït de vegades autèntiques aberracions a Barcelona mateix, eh? Que dius, home, per favor, ho teníeu fàcil, eh? Ho teníeu fàcil. Sí, clar, i un últim cas que va passar va ser amb Evangelion, que no sé què va fer Selecta, però clar, Evangelion partim d'una sèrie que es va fer als finals dels 90 i tenia un repartiment amb l'Albert Trifol, amb la Núria Trifol i amb la Maria Josep Maganyà i amb altres veus. I clar, després van fer una pel·li que era a continuació de l'anime
i van respectar les veus. Però clar, després, 10 anys o 15 anys després de l'emissió japonesa, van fer com un remake. Diguéssim que van explicar la història de nau, però amb una animació nova, amb la pantalla amb 16 nau i tot nau. I clar, i Selecta no va respectar aquest doblatge que es va fer a l'anime i van agafar veus noves, que per mi li queden millor a les veus, les veus més joves. La Bretrefall li queda molt bé com a Shinji, però ja també es nota, com ho has dit tu abans, que ja no pot fer ja nens de 12, 13, 14 anys, i ara es nota que Ah, és ja va que fent personatges de 25. Clar, clar. tenim una edat ja. I clar, i com a molt, l'últim, el Bretrefall ja sí o sí tenia que fer el Shinji perquè ja era història de Catalunya. I clar, hi han quatre pel·lis, i tres pel·lis van fer un repartiment de veus, però clar, en cada pel·li tenies un personatge, al millor, amb una veu, amb una pel·li o amb una altra, i així. I va arribar la quarta pel·li, que no sé què va passar, perquè la quarta pel·li és continuació de les tres, va arribar el moment de que van decidir agafar les veus dels 90 i posar-li allà. Quin sentit té això? I clar, com has dit tu, ja també hi han cosetes aquí a Barcelona que s'han fet aquestes coses. I també va passar amb Mazinger Z. També va passar, tens l'Albert Trifol, que va fer el protagonista, i la Nora Trifol, que feia la noia, i tens els dos a la pel·lícula, però no fent els seus personatges, sinó fent els secundaris. I van posar el carrejador fent el protagonista. No ho entenc. Són coses... Però moltes vegades, pensa que moltes vegades això és decisió del client amb un criteri que és el seu Sí, i ja està, clar. i també s'ha de respectar. Ells moltes vegades pensa que tornen a fer càsting, fan proves, no els acaba de convèncer el que s'ha fet i aleshores decideixen fer una altra cosa. Aquestes coses passen. Ja, sí, bueno, mira. Vale, següent pregunta. Com et vas interessar pel món del doblatge? Com va ser els teus inicis a la professió? Què és el que més recordes, així, com vas començar? Qui et va ajudar? Com vas entrar? Doncs mira, la veritat és que el meu primer contacte amb el doblatge, suposo que va ser el mateix que tothom. Jo veia la tele i sentia gent allà que parlava en pel·lícules i això. El que sí que és cert és que jo, pel primer que em vaig interessar, va ser per la ràdio. Sí, veig que... Bueno, últimament Sí? veig que estàs amb les Ràdio Sitges i no sabia que et dedicaves a aquestes coses. Vaig investigar una Sí, sí, miqueta. sí. Sí, no, no, no. Jo vaig començar amb 13 anys a una emissora que hi havia a Sitges, que es deia la Ràdio Jove de Sitges, que va tancar, i hi havia una altra emissora que es deia Ràdio Sitges, a la que vaig continuar treballant. I quan vaig marxar d'allà, vaig estar primer a una emissora que es deia Ràdio 80 Serie Oro, que era l'Antena 3 Ràdio, i després vaig passar a RAC 105 i a Catalunya Ràdio, on vaig estar 17 anys fent ràdio. Però el meu primer contacte real amb el món del doblatge, més enllà de sentir pel·lícules per la tele i de fer-me gràcia, a mi em feia molta gràcia la gent que parlava per la ràdio, sobretot. Per això em vaig voler dedicar a la ràdio. Però va resultar que l'amo de Ràdio Sitges tenia un estudi de doblatge que es deia La Voz d'Espanya, que estava a l'Avinguda Tibidabo. I aquest senyor, quan jo tenia 15-16 anys i jo treballava a la seva emissora, que la tenia a casa seva, a la torre de casa seva, una torre del Passeig Marítim de Sitges, sempre em deia: Ramon, tú tendrías que hacer doblaje, tienes una voz muy buena para hacer doblaje. Ve un día a Voz de España, yo tenía 15 años aleshores, ve un día a Voz de España y habla con mi hijo, que es el que lleva el estudio, que te harán una prueba. Però a mi això del doblatge em quedava com molt lluny. Jo volia fer ràdio i no Clar. hi vaig anar mai. I anys després, amb 19 anys, treballant ja a Catalunya Ràdio, un company de Catalunya Ràdio que feia doblatge, que és el Joan Anton Ramoneda, i el Carles Pérez, no de Flash, el Carles Pérez de Catalunya Ràdio, em van dir: ostres, han obert una escola de doblatge, l'associació d'actors de doblatge, que aleshores es deia PADECA, han obert una escola de doblatge i ens apuntarem i tal i no sé què. I aleshores jo vaig arribar un dia a casa meva i li vaig dir al meu pare: escolta'm, li vaig dir als meus pares, jo em vull apuntar a aquesta escola i tal i no sé què. I sí, em van dir on havia d'anar, ens van fer una prova, recordo que ens van fer una prova per entrar, i vaig passar la prova i vaig entrar a l'escola de doblatge. Aquell va ser el meu primer contacte real amb el doblatge. Jo aleshores ja estava a Catalunya Ràdio, treballava els caps de setmana a RAC 105, quan RAC 105 era de la Generalitat, de Catalunya Ràdio, i vaig estar a l'escola, vam estar 2 anys. Allà vaig coincidir amb la Gemma Ibáñez, amb el Marc Zani, amb l'Eva Lluch, amb la Cristina Mauri, amb l'Eduard Farelo, amb el Domènec Farell, amb tota una Això t'anava a dir, generació, amb qui vas coincidir?
amb la Marta Barberà, amb tots aquests, i amb el Josep Maria Mas, amb el Santi Lorenz, amb tota aquesta gent vam coincidir allà, diferents classes, diferents cursos, no? Tots allà, i aquí va ser on vaig començar realment D'aquesta escola van sortir els nous actors de doblatge pels futurs sí. animes o futures sèries, Sí, pel·lícules. I per tot. Es va muntar aquesta escola perquè es va produir, això era l'any 88, imagina't, eh? 87-88. I què passava? Feia 4 anys que s'havia obert TV3 i hi havia molt de contingut pel doblatge, es necessitaven moltes veus i sobretot es necessitaven moltes veus joves, i a més, es va produir també que van començar a emetre les privades, que aleshores no existien, Telecinco, Antena 3, Sí. Canal Plus. Clar, totes aquestes televisions també necessitaven molt de contingut i aleshores es doblava sobretot només a Madrid i Barcelona. I aleshores, clar, hi havia molta feina i van haver de crear la mateixa associació de doblatge, APADECA es deia, Associació Professional d'Actors i Directors de Doblatge de Catalunya, va haver de muntar una escola i allà ens vam formar nosaltres i vam començar a treballar de seguida. De seguida que vam acabar, tots els que més o menys, que aleshores ho feien molt malament, eh? Però vaja, tots els que més o menys podíem fer alguna cosa, doncs vam anar sortint tots. I jo vaig compaginar durant molt de temps el treball a Catalunya Ràdio de RAC 105 amb el món del Et doblatge, va durant costar molt de temps. compaginar feina de la ràdio amb el doblatge? Clar, és que jo aleshores... És que són Clar, dues feines, eh? I, ostres... Clar, estem parlant del Ramon Hernández del passat, que el que li agradava era la ràdio. El doblatge era una cosa que era xula, li agradava, però no era el seu... El meu objectiu no era fer doblatge en aquell moment. A mi el que m'agradava era fer ràdio, fer programes de ràdio. Vaig fer molts concursos a Catalunya Ràdio. Jo sóc de formació periodista cultural i musical i vaig poder fer moltes coses. Vaig treballar a TV3 també amb la Maripau Huguet durant 3 anys. I el doblatge no era el meu objectiu a la vida. Però mica en mica et vas enganxant. Els inicis van ser complicats, perquè, clar, compaginar-ho era molt complicat. I jo em vaig perdre moltes, primeres oportunitats. Perquè, clar, jo primer treballava el cap de setmana a la ràdio, però després de seguida vaig començar a treballar-hi cada dia. Aleshores, hi havia moltes convocatòries que jo no hi podia anar. Per exemple, si em deien una convocatòria per cada tarda de la setmana que ve per fer una sèrie, i jo a les tardes estava a la ràdio, no podia, només podia els matins. Clar. I em vaig perdre moltes primeres oportunitats, la veritat és aquesta. Després, molts anys després, vaig deixar la ràdio i la vaig deixar primer per anar a TV3 a fer de veu corporativa amb el Jordi Novelles i pel doblatge. I aleshores ja ho vaig deixar. I he tornat, el que passa és que a la tele i a la ràdio he anat tornant una en mica en diferents mica. moments, en diferents moments de la meva vida he anat tornant, no? Sí. Vale. Doncs perfecte, anem amb la següent, que seria... Per tu què és més difícil, doblar un actor d'imatge real o un personatge animat? Les dues coses tenen les seves complicacions, les dues. Cada una té uns matisos que la fan difícil o fàcil. És que és per igual, és per igual. Perquè si tenen vols, coses diferents... Si vols explicar una mica de cada cosa, que és més difícil que cada cosa, si vols... Ostres, seria una mica llarg. És que depèn molt de moltes coses. Depèn molt de moltes coses. De l'actuació que fa aquell dibuix o aquella persona, del tipus de personatge que has d'interpretar, el dibuix depenent de com està animat, la pel·lícula depenent de com està feta. Clar. Necessitaríem dues imatges i sí. molta estona perquè et pogués anar comparant coses i et digués, veus aquí, això, tal... Bueno, Però és ja està. Mentida. Si la pregunta és el dibuix animat és més fàcil de doblar, la resposta és no. No, que va. No, no, no és no. difícil. És igual. Igual. O sigui, igual de sí, complicat o és igual igual de que fàcil. Complicat que l'altre, sí. Igual. Sí, hi ha igual. Personatges que potser... I clar, hi ha sèries que estan més agafades a la vida real i clar, pots fer aquest personatge com si l'estigués fent un actor, com un actor també real. Però clar, ja, després hi ha sèries molt estrambòtiques que clar, t'has de deixar la pell sí o sí. Vale, doncs, com veus actualment la situació del doblatge en l'àmbit de sèries d'anime en català? Has vist una miqueta d'evolució amb els últims anys, que ara s'està més doblant una miqueta més d'anime, que fa 5 anys o 10, després del tancament Bé, del 3XL? Jo crec que el tancament del K3 i la davallada del 3XL va ser una gran pèrdua. Jo crec que TV3 ha desaprofitat molts anys, el que passa és que sembla ser que
que s'ha posat les piles ara en aquest últim any, no? Sembla ser, i que han vist que aquest buit que havia deixat, que li han anat menjant les plataformes, per exemple, no hi hauria d'haver renunciat mai. O sigui, aquest espai, jo crec que si pogués parlar amb els responsables de la corporació de tots aquests anys, els diria, aquest espai que heu deixat perdre ha sigut un greu error. Un greu, greu sí, error. Sí, jo també penso igual. Perquè heu deixat orfes una sèrie de generacions de nois i noies amb un espai que omplia, doncs, això, no? L'anime, els dibuixos, les sèries amb persones del K3. Sembla que ara s'hi han tornat a posar les piles, doncs benvingut sigui i ho celebrem i esperem que vagi a més. Clar, i també vaig notar que clar, ara estan tornant... Jo ho veig una mica ja tard, hi ha sèries que les haurien d'haver doblat fa 10 anys, com per exemple Inazuma Eleven, que s'està doblant ara. És una sèrie que hagués marcat més quan va sortir en castellà, perquè la sèrie ja està en castellà, la gent ja l'ha vist en castellà, és un doblatge molt marcat. I clar, i ara amb el català, doncs clar, l'està gaudint la nova generació, els nens petits ara, però clar, han passat 10 anys del 3XL, bueno, 11 exactament, i clar, del 2012 fins 2023 heu deixat, com tu has dit, nens molt orfes, sense animació d'anime, de sèries, com Sherlock Holmes, que es va doblar i l'han deixat a mitges, Doctor Who, i moltes més sèries de la BBC, per exemple. És una llàstima. Sí. Sí, és una oportunitat desaprofitada. Sí, sí, sí. Va. És poca visió de comercial i de futur, realment. Sí, sí. Vale. I bueno, això és una miqueta més el tema que anàvem abans, però bueno, s'ho pots tornar a repetir. Què n'opines que ara comenci a haver-hi més reconeixement cap a la teva feina i que actualment hi ha molts seguidors de l'anime que segueixen la teva carrera professional? Bé, això és l'evolució que ha fet, no? No em sembla ni bé ni malament l'evolució que ha fet. És el que et deia ben abans, les xarxes socials són les que han provocat aquest fenomen i d'altres, però aquest, sobretot, està molt marcat per les xarxes socials, no? La possibilitat de poder veure a la gent, de trobar-nos, de parlar-hi, de conèixer-nos, de veure quina cara fem, de fins i tot nosaltres ens hi hem posat molt a ensenyar la feina que fem, perquè els clients també ho demanen, perquè molta gent ho busca. El canvi han sigut les xarxes socials. Clar, i també Instagram, com a... Jo crec que Instagram, sobretot. Sí, Instagram i Twitter, també. Sí. Sí. I, clar, és com tu has dit abans, a lo del teatre, que quan surts t'aplaudeixen. Ara aquí, també, amb les xarxes, clar, quan surt el producte, la gent s'agraeix per la feina que has fet i et dona aquest reconeixement i tu ho veus, i, clar, és com un... No ho tens com al teatre, que t'aplaudeixen, però tens aquests comentaris que et fan molt feliç sent actor o actriu de doblatge, clar. Vale, i he vist que també ets director de doblatge. Per tu, què sí. És el més difícil de dirigir o de ser director? I què t'agrada més, dirigir o fer doblatge? Ostres, a mi m'agrada molt dirigir. De fet, jo vaig començar a dirigir perquè m'agradava molt. M'interessava molt el fet de poder indicar, de poder orientar, de poder ajudar a algú a treure tot allò que porta dins. És una feina que sempre m'havia interessat molt. Vaig tenir l'oportunitat de fer-ho per primera vegada el 2003 i gràcies als estudis que han confiat en mi i a les productores que hi han confiat no he parat, no? I m'agrada molt dirigir. El més difícil és que totes les feines tenen la seva complicació. Sí, sí. No sé, el més difícil de vegades és l'equilibri que has de mantenir, no? Perquè el director fa una mica com d'equilibri entre l'actor, el client, l'estudi, i a vegades mantenir aquest equilibri i aquesta pau perquè tota la feina surti bé és complicat, és complicat. Però es fa. Sí, sí. I, clar, volia, si vols, d'algun producte que has dirigit, d'alguna sèrie, ja sigui anime, pel·lícula o alguna cosa, si vols que la gent vegi la feina que vas fer. Tens alguna pel·lícula que vas dirigir que et va agradar molt? O alguna anècdota o alguna cosa? De l'anime, el record més maco, ja t'ho he dit abans, el tinc de Bobobo, perquè va ser la primera sèrie així grossa, diguéssim, que vaig portar. I tinc records molt macos de les primeres pel·lícules que vaig dirigir per TV3, per exemple, de les primeres pel·lis que vaig tenir l'oportunitat de dirigir quan va funcionar el Servei Català de Doblatge, que vam fer moltes pel·lícules que anaven al DVD aleshores o al Blu-ray, que es doblaven en castellà i es feia la versió catalana també gràcies al Servei Català de Doblatge. I record maco
Tinc dels últims treballs, per exemple, estic molt orgullós de com van quedar les tres primeres temporades de Stranger Things, que va ser un treball amb nanos Ah, la molt vas dirigir difícil. tu, no vaig consultar. Ah, no vaig consultar. Les tres primeres, la quarta ja no, les tres primeres temporades sí. I també tinc un record molt maco d'una més recent, que és Cobra Kai, no? Que ens ho hem passat molt bé fent-la. Aquesta la tinc pendent, la tinc que veure. I, clar, No com és, va no és que ser? sigui, no és que sigui una gran sèrie, des del meu punt de vista, però Ah, és molt divertit. i, clar, com va ser triar les veus pels nens de Stranger Things? Pues va ser molt complicat. És una història molt llarga, aquesta, eh? Va ser molt complicat. Va ser molt complicat. Pensa que vam fer més de 25 proves, a nens diferents. Ostres. I els nens els van triar des de Los Angeles, des de Netflix Los Angeles. I van ser les mateixes veus fins a la tercera temporada? O les van canviar? Perquè, clar, Les van créixer una mica no, més. les dues primeres, les dues primeres temporades. Ah, les dues primeres, vale. Sí, a la tercera vam canviar perquè els nens d'aquí no havien crescut tant com els d'allà. Clar, clar. Va mantenir-se tot. Sí, i aleshores es van haver de canviar algunes veus. Va, alguns dels protagonistes són uns altres, sí. Sí, va. I ja per anar acabant una miqueta, que ja és una mica ja tard també, que hem d'anar a sopar. I, bueno, l'última pregunta és, quin consell li donaries actualment a qui vol formar-se en aquesta feina? Jo el consell que li donaria és que busqui un centre de formació solvent i amb professors que siguin directors professionals en actiu. I que no pari fins que ho aconsegueixi o fins que vegi que no pot més. És una feina de vegades molt desagraïda perquè sembla que no acabes d'arrencar, però si serveixes, tens fusta, tens l'habilitat i ets persistent, la gent que funciona acaba treballant. Però el que sí que recomanaria és que vigili molt a on inverteix els seus diners. Que ho vigili molt. Clar, perquè perquè hi ha escoles molt, molt cares, sí, que depèn d'on ja, sí. on I hi ha, vagis. I hi ha escoles molt barates que no serveixen de gaire cosa, també. Val, doncs, vols donar algun missatge a la gent que vegi l'entrevista? Alguna salutació? No, Dir espero que us alguna hagueu passat cosa? Bé. Hem estat molta estona xerrant, espero que sigui interessant tot el que hem explicat i agrair-te, Ramon, sobretot l'atenció que ens prestes a tot el col·lectiu, de part de tots els actors de doblatge de Barcelona, el nostre agraïment. Us agraïm molt a tots els que treballeu dia a dia a les xarxes, doneu importància a la nostra feina, ens sentim molt, molt recompensats i la veritat és que us ho agraïm molt, moltíssim, moltíssim. Vale. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres per la feina que feu tan bé. Despedeixo aquí la gravació i res, parlem una miqueta i ja està, i acabem. I res més, recordeu que tindreu aquesta entrevista a lo que és el canal de Doblant altres sèries d'anime i res, recordeu anar a veure la pel·lícula de Slam Dunk i res, moltes gràcies a tu, Ramon, per fer aquesta entrevista. Gràcies a tu, Ramon. Moltes gràcies, de debò.